Els membres dels Sharks de Puerto Rico són perseguits pels Jets, un grup de classe baixa blanca. El jove protagonista, Tony, un dels Jets, s'enamora de Maria, la germana de Bernardo, líder dels Sharks. El tema tràgic, la música sofisticada, àmplies escenes de ball de carrer i l'atenció prestada als problemes socials van marcar un gir decisiu en el teatre musical nord-americà. Avui interpretarem una selecció d'aquest musical del compositor William James Lutoit. Thank you.
Seguidament podran escoltar El fantasma de l'òpera, musical amb música d'Andrew Lloyd Webber, lletres de Charles Hart i Richard Stilgoe i llibret dels propis Andrew Lloyd Webber i Richard Stilgoe. Aquest musical combina elements de romans, terror, drama, misteri i tragèdia i està basada en la novel·la francesa El fantasma de l'òpera de Gaston Leroux. I igual que en aquesta, la seva trama central es desenvolupa al voltant de Christine Daae, una bella soprano de l'òpera de París, que es converteix en l'obsessió d'un misteriós personatge desfigurat.